Hola a tots i totes, us espero a tots aquesta tarda a partir de les 16:30 a la presentació de l'Amiibo i la festa de Jan i l'Eric. El Jan fa de l'any i l'Eric nou i ho celebren conjuntament. La festa la viurà íntegrament per YouTube. Gràcies a la meva càmera, meva, que avui, si tot va bé, me la portarà, per fin. Se comió la tarda la festa íntegrament per YouTube. No us ho podeu perdre. Diga presentació, diga la festa. Tot això serà a partir de les 16:30, perquè a les 4 me la porten. 3 euros per configurar-la, i ja està. I tot llest. En fi, que aquí ho deixem. Us espero tots a les 7:30. A les 7:30 a la meva presentació de la meva i la festa de Jan i l'Eric. No us ho podeu perdre. Adéu!